El Foment Hortenc ha inaugurat l'exposició fotogràfica Gent del Foment, que s'ha realitzat amb motiu del centenari de l'entitat. El soci Xavier Pastor ha estat l'encarregat de seleccionar 400 fotografies d'un total de 65.000 que formen part de l'arxiu de l'entitat. Un dels reptes ha estat identificar, una per una, les persones que surten a les imatges. S'ha aconseguit en la majoria dels casos amb la col·laboració dels socis més antics. La dificultat ha sigut, en primer lloc, agafar fotografies que sempre es vegi la gent de cara, que la major part de gent se les pugui identificar, i això ja ens ha limitat la quantitat de fotografies disponibles, i després posar noms, que això ha sigut realment una espècie de joc de trencaclosques per intentar localitzar els noms de la majoria. Les fotos estan exposades a la sala del teatre i distribuïdes en 10 plafons segons els temes, la majoria, funcions teatrals, esports i actes socials. La mostra es pot veure de dimarts a divendres de 6 a 9 i estarà fins al 31 de desembre.